Hem repassat ja les notícies més destacades d'aquesta jornada, el més eh, important de la informació de proximitat. Anem ara amb aquest espai de la policia local en dimarts, aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio i a l'inspector en cap, Josep Massana. Bon dia, Josep, què tal? Bon dia, Manel. Bueno, anem amb diferents preguntes que ens han fet arribar als nostres oïdors i amb diferents notícies també que s'han anat produint aquests dies. Ho diem avui a les notícies, a aquest robatori de bicicletes. Sembla que un amic de l'Oalie va entrar en un lloc i se'm va portar una, dos, o tres, les que va trobar. Eh, ve sent habitual aquests robatoris en gratges? Doncs la veritat és que en les darreres setmanes sí que hem tingut diversos incidents per sostracció de bicicletes a interiors de domicilis o a interiors de, de, estacions, de, de de, de, blocs de pisos. Concretament, eh, la detenció que es va realitzar el passat dia 4 va ser arrel d'una intervenció que van tindre una patrulla de la policia local que van localitzar a una persona a altres hores de la matinada a la qual anava acompanyat d'una segona persona i portaven una bicicleta que no podien acreditar la la seva procedència. A partir d'aquí, els efectius de la policia local van intervindre la, la, bicicleta i durant el dia 4 es van realitzar les gestions pertinents fins que es va poder determinar de que efectivament havia estat sostreta juntament amb altres dos bicicletes a, a, a l'interior d'un bloc de pisos. Es va procedir a la detenció i es va poder conjuntament a, aquí també agrair la tasca que va realitzar la unitat d'investigació de l'àrea bàsica policial del Montsià, del cos de Mossos d'Esquadra que gràcies a la seva col·laboració doncs, es va poder recuperar les altres dues bicicletes que estaven a l'interior del domicili d'aquestes de, persones i aquí també eh, Val a dir que en fa dues setmanes a l'altra persona que acompanyava el detingut, també va estar detingut per un robatori d'una bicicleta que en aquest eh, segon cas va intentar vendre a un establiment o de compra de productes de segona mà aquí a la ciutat d'Amposta i vam poder determinar de que la bicicleta havia estat sostreta. Però sí que és cert que en les darreres setmanes hem tingut un repunt que nosaltres atribuiríem a aquestes dues persones que resideixen a la nostra ciutat. Molt bé, dues persones que resideixen a la nostra ciutat. Minxo que la notícia, quan diu que eh, la policia local va veure que feia moviments estranys, és a dir, Clar, s'ha de tindre molta... No sé, moltes pesquisses per veure que una persona sospites de que la bicicleta no és d'ell, perquè estem parlant d'una bicicleta. La veritat és de que, en base a l'experiència, els diferents anys de, de treball que, que porten els membres de la, de la policia local, doncs és fàcilment identificable quan... Perquè, perdó, doctor... no havia estat denunciat el robatori. No, no, en, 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 aquest, en aquest cas... Ah, perquè si no. està denunciat un rebutari, bueno, més o menys t'hi fixes, no? però si no està denunciat, és curiós, eh? Sí, però com bé estava explicant, doncs és fàcil per nosaltres detectar, detectar quan hi ha persones que, a més a més, es dediquen a la comissió de fets delictius, quan detecten la presència d'una dotació policial i realment eh, poden estar involucrats en algun fet delictiu, doncs in intenten realitzar alguna maniobra evasiva per tal de que no els puguem interceptar i poder fer les verificacions pertinents. Ah Molt bé, doncs, evidentment, eh, això és el sabor far que diríem eh, de, la, de la policia i que estan acostumbrats a aquest tipus eh, d'investigació. Eh, ens diuen que va hi haure un atracament amb arma de foc a un supermercat de la nostra ciutat, al Family. És cert, això? No, no és cert. Aquí, concretament, el que va haver va ser un incident amb una persona detinguda. Sí que és cert que hi havia un, un, una rèplica, no era una arma de foc, sinó que era una rèplica d'una arma, d arma curta, Aleshores, hi va haver un agent del cos de Mossos d'Esquadra que va observar que una persona eh, portava una arma curta i en el moment que se la va identificar doncs, eh, no va facilitar la tasca i finalment es va procedir a la seva detenció per un delicte de desobediència i desordres públics, però no cert de que s'hagués comès un atracament. És sí, dir, la persona no anava a fer un atracament, sinó senzillament estava en possessió d'una rèplica d'una arma curta. Correcte. Molt bé, més, eh, més preguntes. aparcament petó i adeu. Eh, la paraula ho diu, petó i adeu. Hi ha altres persones que això no ho interpreten bé, no? Sí, és cert que hi ha certs usuaris que estan realitzant un mal ús d'aquestes zones que tant en la regidoria de governació conjuntament en a, amb la regidoria de serveis del territori han anat implementant a tots els centres educatius i que està donant molt bon resultat però aquí podíem extrapolar a tots els àmbits de, de disciplina viària de la ciutat, doncs hi ha certs usuaris que realitzen un mal ús. Els agents que realitzen la protecció escolar en són coneixedors, eh, a més a més, de la mateixa manera que es va donar la directriu de tolerància zero en l'estacionament en el carril bici, per exemple, el que ara es va implementar de nou al carrer Sebastià Juan Arbó, que a més a més, des de que estem realitzant aquest control exhaustiu, eh, s'ha de posar de relleu que els estacionaments en aquesta zona s'han pràcticament reduït a zero, però és cert que hi ha alguns usuaris que utilitzen aquestes zones doncs, per estacionar en, un, en períodes més elevats de temps. Però per part dels efectius de la policia local s'està intensificant el control d'aquestes aquest, infraccions. Molt bé, una altra pregunta. Ens eh? preguntaven si hi ha persones de certa ètnia a la ciutat que tenen bula, així ens ho preguntaven, així ens ho deien, eh, perquè passen en els vehicles de pressa, amb, amb, música alta, i que paren al mig de la calçada per portar una conversa i hasta que no l'acaben no s'aparten per molt que vegin que hi hagi una cua darrere esperant i de vegades pues, arriben a hi haure increpacions no? entre els que esperen i els que fan esperar. Què passa en aquest tema? Tolerància o permissivitat per part de la policia local d'Amposta no n'hi ha en cap àmbit ni en cap ètnia de, de la nostra ciutat. Una altra cosa és que aquestes persones, una altra vegada eh, que estan cometent infraccions de, de trànsit, ho realitzin quan no hi hagi presència policial. Com sempre hem dit, nosaltres eh, és impossible que estiguem controlant eh, tots els carrers de, de la ciutat, però quan nosaltres detectem que hi ha un vehicle que està circulant a alta velocitat o que, a més a més, està circulant amb les ventanilles baixades i amb música molt elevada, òbviament se l'ature, eh, se le requereix i se'l se sanciona. A partir d'aquí, que hi hagi persones que aturin el vehicle al mig d'un carrer i comencin a interactuar amb alguna persona i eh, això comporti que la resta d'usuaris s'hagin d'esperar, doncs apel·lem una altra vegada a la convivència que ha de regir aquí la ciutat d'Amposta, però que nosaltres en cap moment tolerem o permetem aquests tipus de comportament. Molt bé, eh, anem a un altre tema. La possibilitat, ens diuen, de millorar la visibilitat de conductors i vianants amb els passos de peatons. Això és un tema que estudia en algunes ocasions. Una altra persona ens feia un referit, sembla que venia un petit ensurt l'altre dia, i deia, el cotxe no anava de pressa, però és que no em va veure, ni jo el vaig veure en ell. No sé si hi havia una furgoneta aparcada, un vehicle voluminós, i per tant la visibilitat era nula. Sí, és cert que tenim diversos passos de vianants aquí a la nostra ciutat, com per exemple podria ser el del carrer Barcelona amb el carrer Terol, on a conseqüència de la proximitat que hi ha a la primera plaça d'estacionaments que està tocant el pas de vianants doncs redueix molt la visibilitat de, dels conductors. Aquí el que estem fent de forma progressiva i també en coordinació amb la regidoria de serveis al territori és anar implementant el que són places de minuts vàlids, que a més a més amb la nova normativa, eh, a la part posterior hi ha un sombrejat que, que permet per si s'ha de baixar una plataforma i són més amples, doncs augmentar el que seria la distància entre el pas de vianants i, la, i la, pla, la primera plaça d'estacionament i si no també el que intentem implementar són estacionaments de motocicletes per guanyar el que uh -huh. és una distància prudent per guanyar aquesta visibilitat que sí que és cert que hi ha certs passos de vianants a la nostra ciutat doncs de que s'hauria de millorar. Molt bé, eh, per cert, eh, s'apropen ja diferents festes a la nostra ciutat, entre elles la festa del mercat a la plaça i això voldrà dir que la circulació sofrirà alguns canvis, ens hem d'anar preparant ja, no? Sí, correcte, Manel. Uh, aquest cap de setmana encara no, però el següent, el cap de setmana del 20 i el del 27, doncs tindrem problemes de mobilitat aquí a la nostra ciutat a conseqüència de la celebració primer de la festa de mercat a la plaça. Aquí recordar la ciutadania que el carrer Sant Josep es trobarà tallat a l'alçada de Jaume I i el carrer Sant Ramon d'accés fins a la plaça de Pau també estarà tallat i després també l'altre cap de setmana, el del 27, si no recordo malament, doncs tindrem la triatló d'Ampostra, la Tritur. Això comportarà que el dissabte a la tarda i el diumenge al matí doncs hi hagin importants afectacions de trànsit aquí a la nostra ciutat on que el, tot el centre de la ciutat, el que seria l'Avinguda de la Ràpida, des del carrer Miquel Granell, tot el passeig Canal Marítim eh, i carrer Sant Josep, doncs estigui tallat a la circulació i a més a més a, també afectarà a tots els usuaris que vulguin anar a la zona de Sant Jaume, a Poble Nou o a Sant Carles de la Ràpida, perquè la carretera paral·lela, la, la de baix de l'Avinguda de, la, de la, la carretera nacional 340, doncs estarà tallada a la circulació. Doncs ja ho sabem, els caps de setmana del 20 i del 27 eh, hi hauran aquests eh, problemes de, de circulació a la ciutat per aquests esdeveniments que es eh, celebren i que ja avancem en aquest espai dedicat a la policia local, que una de les seves tasques és, evidentment, regular el trànsit a la nostra ciutat. Inspector, gràcies. Feliç jornada, bon servei. Gràcies a vosaltres. Arrivederci. Les respostes de l'inspector en cap de la policia local, les preguntes que ens han fet arribar, fem ara una pausa i anem a parlar una estoneta de música, va. La ciutat al dia, la millor manera d'informar-te de tot allò que passa a prop teu amb els protagonistes de l'actualitat. al papa. Deixar el teu fill o fill a l'escola Bressol et seguirà costant. Però ara serà gratuït. A partir del curs vinent, l'escolarització dels infants i dos a les escoles Bressol Públiques de Catalunya no costarà diners. Perquè en una etapa tan important, tots els nens i nenes es mereixen les mateixes oportunitats. Informa-te'n a educació.gencat.cat. Fem-ho bé. Fem-ho tot. Fem-ho possible. Generalitat de Catalunya. A Amposta, Europa Stocks, des de l'electrodomèstic més petit al més gran i al millor preu. Aulet Europa Stocks. Estem a l'Avinguda de Sant Jaume d'Amposta. Vine i coneixeràs els nostres preus estrella i les nostres superofertes. Electrodomèstics, so, imatge, ordinadors, tablets, ventiladors, etc. Recorda, Europa Stocks a Amposta, La Canonja i Vinaròs. Europa Stocks, productes nous amb tara estètica. Visita'ns. Torna la festa del mercat a la plaça. Del 19 al 22 de maig, en posta retorna als principis del segle XX. Espectacles, tallers, gastronomia i comerç per